Anem! Vinga, que ja ho té! Ai! Oi, oi, oi! Una mica... Ala, ala! Ja està, ja ho tenim. Trobada la fruita. Alerta, vigili. Però què fa, home? Què fa, home? Què fa? Serà possible. Vigili. La ciència diu ens traiem una mà, la ciència diu ens traiem l'altra mà. Pam, pum, pam, aquí tenim l'ampolla i aquí tenim el got. Am, sam, gram, pica, pica, cole, gram, mure, mure, ratatam. Aquí tenim el got, aquí tenim l'ampolla, doncs aquí tenim l'ampolla i aquí tenim el got. Apa! Ara sí, prepareu-vos. Aigua, aigüeta, tu que surts a la fonteta, omple la meva boqueta. Que l'aigua! Aguanta l'aigua, aguanta, aguanta, aguanta! Tireu! Aguanteu fort! Això! Vinga! Amb el meu superveló! Vagin compte! De la pluja neixen els rius. Que tornen l'aigua cap al mar.